Molt bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes en nom de la Diputació de Barcelona a aquest congrés de l'esport local, un congrés que pretén ser un punt de trobada entre els diversos agents esportius des d'ajuntaments, entitats locals, fins a federacions, clubs, empreses, etc. Un congrés que també el que vol és analitzar sobretot el punt en què es troba l'esport local i veure quins són els reptes als quals ha de fer front. Per inaugurar aquest congrés, donem primer la paraula al senyor David Escudé, comissionat d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona. La veritat que em feien abans d'entrar una pregunta, no?, de què suposava aquest primer congrés i quina era la valoració que fèiem com a l'Ajuntament de Barcelona. Jo crec que els que estem aquí, que som representants de l'esport als nostres respectius municipis, crec que tenim realment una eina potentíssima entre les nostres mans, crec que infravalorada per molts dels dirigents polítics, històricament, però que nosaltres som conscients de la força i de la potència que pot arribar a tenir, sobretot el que crec que a tots més ens interessa, que és l'esport de base i la promoció esportiva, que és el que realment, finalment, acaba donant sentit a tot el que fem. Des de l'Ajuntament de Barcelona, entre molts dels objectius, programes, línies estratègiques, ens van marcar des del principi un únic o un gran objectiu, que, com sabeu, és poc original, però també molt difícil d'aconseguir, que és aquell dogma republicà, no?, del dret a l'esport de la ciutadania. Doncs jo crec que foros com el d'avui i demà, crec que, no?, de feina, han de posar en valor les diferents pràctiques que fem a cada un dels nostres municipis, aprendre respectivament de tot el que fem uns i altres per anar, no?, caminant tots junts cap a aquest darrer objectiu que ha d'abarcar, creiem nosaltres, tots els segments d'edat i de població dels respectius municipis. Jo crec que, independentment de l'edat, del sexe i de les capacitats econòmiques de cada una de les famílies, el nostre darrer objectiu és que tothom que vulgui i s'ho proposi tingui un espai. I quin és el principal repte per aconseguir, no? Primer, evidentment, suplir les carències i possibilitats econòmiques dels nostres veïns i veïnes per poder accedir a fer esport. I en segon lloc, i és evident, que tinguin un espai per poder fer esport. Municipis, possiblement en alguns municipis ho teniu més fàcil, d'altres on la densitat de la població doncs, és complexa o és molt elevada, això esdevé finalment un trencaclosques. Jo crec que els nous reptes de futur és saber fer el que vam fer i vam planificar ara fa molts anys, mirant al futur. I per això, evidentment, totes les experiències que fem des de Barcelona estan a la vostra disposició, igual que espero poder també aprendre molt moltíssim de tot el que feu als respectius municipis, perquè tota la feina que feu és molt interessant. Nosaltres creiem que la Diputació té un paper també fonamental. Pensem que allò que Robertson parlava en el seu moment, no?, de la localitat, de treballar de forma al municipi, com l'últim dels nostres barris, i acabant fent i definint a través de la política que fem a cada un dels barris, la política general, crec que també ha de ser un dels nostres principis a l'hora de poder actuar i treballar. Així és que jo hauré de sortir corrent avui, entre altres coses, hi ha una cosa molt important a la ciutat de Barcelona, i és el Fòrum Olímpic, del que jo també presideixo, i tot just coincideix. Això és una bona senyal que mateix dia, no?, hi hagi tantes coses i tan importants a nivell esportiu. Us animo en tot cas que la feina sigui molt profitosa i de nou agrair la iniciativa de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Gràcies, David Escudé. Donem la paraula ara a Carles Muñoz, vicepresident de l'UFEC i president de la Federació Catalana Esportiva de Paralítics Cerebrals. Molt bon dia a tothom, autoritats, amigues, amics. Com que tinc el temps limitat, me l'he preparat, perquè quan et diuen no, tens temps lliure, llavors val més no preparar i tires milles, no? Però tenint el temps limitat, doncs m'ho he preparat una mica. Repeteixo, benvinguts a tots. En primer lloc, voldria agrair l'organització d'aquest congrés que permet, des del nostre punt de vista, ser un punt on encaixem les diferents realitats del món esportiu. M'agradaria
dins d'aquesta petita intervenció, dividir-ho en dos punts. No? El primer seria la idea de diversitat en el món de l'esport. Concretament, com s'ha dit, provinc d'una federació que podríem dir minoritària. Perdoneu, és més, en un principi era minoritària i invisible. Una federació d'esports adaptada com és la nostra. En aquells inicis creiem que era l'única federació a la que podia fer-li molta falta formar part d'una xarxa d'entitats, d'un espai comú en què exposar inquietuds i en què compartir experiències, un lloc en el que creix en grup. Però us ben asseguro que, a passar d'aquesta sensació que teníem, mai vam estar sols amb aquesta fita. Tothom, entitats, persones, tothom tenien coses que portar, ensenyant-se i ajudant-se a tirar endavant. A vegades, tan sol que cal tenir eines i espais i facilitar les condicions que ens permeten compartir, cosa que vam trobar amb la majoria d'ajuntaments. Actualment, des d'una visió d'una entitat més global, com és l'UFEC, me n'adono que el total de federacions catalanes d'esport, des de la més petita a la més gran, ens beneficiem d'espais com els que avui es presenten aquí. La diversitat i, per tant, la riquesa de l'esport és immensa. Tota aquesta diversitat cal compartir-la perquè, al cap i a la fi, per damunt de tot, el nostre objecte, el de tots, és oferir un servei el més complet possible i que doni resposta a tota la societat. Calen més punts de trobada i aquest congrés és un bon punt de partida. El segon punt seria la idea del valor de les persones. El Congrés, a més de ser l'oportunitat de crear un espai de trobada per fer créixer el coneixement global, també ens dona l'oportunitat d'apropar tota aquesta diversitat a la realitat de cada municipi. I això, des del punt de vista d'entitats, és fonamental. Les federacions no tindrien sentit sense les entitats. Les entitats no tindrien cap sentit sense les persones que formen part d'aquestes entitats. I així es converteixen en la base esportiva del seu poble o ciutat. És el municipi que coneix de veritat, les inquietuds i necessitats dels seus ciutadans, dels futurs esportistes quan parlem d'esport de base. Amb tot, la iniciativa per part de la Diputació de Barcelona d'oferir-nos aquesta oportunitat de posar en comú entre tots, municipis, entitats, persones, tothom, ens encoratja a treballar amb l'objectiu principal de fer créixer l'esport des del compartir i generar un coneixement que englobi a tothom, un esport que parteixi de les necessitats i desitjos de les persones i que els doni la resposta. La millor manera d'aconseguir aquestes fites és connectar-nos. El Congrés crec que genera aquest espai. No voldria acabar sense agrair l'esforç que fa la Diputació en conjunt amb els ajuntaments en organitzar programes amb entitats i amb federacions esportives per portar el que és l'esport a la ciutadania. Per tant, i concloc, moltíssimes gràcies per crear l'espai de trobada de l'esport. Molta sort i felicitats per la proposta. I tan sols em queda demanar-vos que en gaudiu molt d'aquest congrés. Gràcies. Gràcies, Carles Muñoz. Demanem ara que pugi el senyor Josep Monràs, alcalde de Mollet del Vallès i vicepresident de l'USEC, la Unió de Consells Esportius de Catalunya. Molt bon dia a tots i a totes. En primer lloc, disculpar la presència del meu president, en Jaume Domingo, que tenia que estar aquí, però per altres compromisos ens ha trucat d'última hora i no podia fer aquesta inauguració. I tot i que amb la meva persona ens retrobarem a la taula rodona que farem aquesta tarda a les 4, s'ha mandat des d'organització i el mateix president que pogués dirigir unes paraules i les primeres dots, com és lògic, és felicitar i agrair. Felicitar i agrair a la Diputació de Barcelona la iniciativa, tant en Josep Salom com la Maite Fandos, per poder organitzar aquesta trobada. Trobada que, a més, em permet a mi recuperar algunes persones que feia algun temps que no ens vèiem i, per tant, aquestes trobades també permeten fer aquest intercanvi molt més personal. Crec que en la presentació del Congrés ho diu molt clarament, eh? On som i cap a on anem. I, per tant, fer una reflexió d'en quin moment ens trobem a nivell de les polítiques esportives que tenim arreu de la província, però en definitiva arreu de Catalunya, des de les diferents organitzacions, també des de la nostra, que és la Unió de Consells Esportius de Catalunya, que ens dediquem bàsicament al que significa els Jocs Esportius Escolars, però que per altra banda estem obrint la porta també al que significa l'esport per tothom i per tant també obrir aquesta possibilitat de la pràctica esportiva de lleure de molts ciutadans i moltes ciutadanes que el que volen és no fer una pràctica regular, sinó una pràctica, diguem, més suau,
però que aquesta pràctica els permeti tenir els beneficis que significa la pròpia activitat física i esportiva. Però també el mateix títol diu cap on anem, i per tant en aquest cas molts de vosaltres tindrem la possibilitat de posar el nostre granet de sorra, de posar la nostra reflexió, de posar la nostra proposta per veure quines són també les polítiques esportives del futur que necessitem no solament per nosaltres, sinó pels nostres ciutadans. Està clar que el moviment esportiu dels últims anys ha canviat notablement. És molt clar que la pràctica esportiva va creixent, no solament el que significa la pràctica esportiva federada, sinó aquesta pràctica esportiva de lleure. I, en definitiva, jo crec que tots tenim el compromís, cada un en el nostre lloc de responsabilitat, els que gestionen una instal·lació esportiva, els que són regidors o regidores, els que som alcaldes o alcaldesses, de poder fer possible que cada cop més hi hagi més gent que pugui posar-se unes sabatilles esportives, que pugui anar en bicicleta, que pugui anar a córrer, que pugui anar a caminar, que pugui anar a utilitzar instal·lacions esportives i que això a la vegada els beneficiï a la seva salut, i la seva salut, de ben segur, els farà també que siguin una mica més feliços. I com que en definitiva el nostre objectiu a la vida és poder ser una mica més feliços, utilitzem l'esport per fer-ho possible. Acabo per bon dia començat, felicitant a tota l'organització i els tècnics de la Diputació de Barcelona per aquest fòrum de debat que tindrem durant dos dies, i que tots, no solament els que ocupem el faristol, sinó tots vosaltres, tenim la responsabilitat de mirar cap al futur i poder facilitar aquesta pràctica a tots els ciutadans i a totes les ciutadanes. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Monràs, i obre també aquest congrés al senyor Martí Pujol, vicepresident de la Diputació de Barcelona. Benvinguts tots i totes. Ens hem despedit amb el senyor Escudé, per tant avui no hi és aquí, sent alcaldes, algun regidor, tècnics, president de la UFEC, president de la UCEC, exactament. Escolteu, avui segurament que, com han dit algun dels ponents o dels que han començat abans que jo, podem dir que la salut, i avui estem en un recinte sanitari, comença per l'esport. Per tant, mai més ben fet aquest congrés que en l'Hospital de Sant Pau. Si volem estar saludables, segurament que el millor que podem fer és fer esport. Per tant, dir que és un bon començament d'aquest congrés allà on el fem. Per mi, com a president de la Diputació de Barcelona, és un plaer poder donar el tret de sortida del primer congrés de l'esport català. Voldria posar en valor, que és la primera edició d'aquest congrés, on hem volgut posar en comú les idees i les propostes i reflexions de tots els actors que participen en l'esport, els ajuntaments, les entitats, els clubs, les federacions, els consells esportius, les empreses. L'esport, com sabeu, ha esdevingut des de finals del segle passat i fins a l'actualitat un fenomen en constant i creixement en creixent evolució, de la mà dels ens locals, en col·laboració amb els diferents agents públics i privats que conformen el sistema esportiu del nostre país. La importància i l'impuls i la popularització de l'esport, que l'ha fet transversal i generador d'impactes econòmics. L'esport porta ocupació, ajuda al turisme, a la indústria, al lleure i als equipaments, i d'altres com relacionals, socials, ambientals i d'espais naturals. L'han posat de relleu en la ciutadania dels nostres pobles i les nostres ciutats. Les fites com les que fa 25 anys avui celebrem, com són els Jocs Olímpics del 92, van suposar un esclat esportiu gràcies també a la tasca de clubs i federacions, de tan arrelada tradició esportiva al nostre país, però també va comportar la transformació urbanística i social de la nostra capital i dels nostres municipis. Deixeu-me que us apunti molt breument que des de la Diputació treballem colze a colze amb tots els ajuntaments de la demarcació i ho fem amb una triple vessant de col·laboració i de cooperació amb aquests. En primer lloc, donem suport al manteniment i a la reforma d'equipaments esportius i m'agradaria destacar que en aquest mandat, en el 2015 i el 2019, invertirem uns 42 milions d'euros
en aquestes millores i en el manteniment d'aquestes instal·lacions esportives, afegint-hi a més, perquè el provarem avui mateix en l'executiva i en el ple de la comissió de govern de la Diputació de Barcelona, un programa complementari que creiem que és molt important. O sigui, hi ha molts edificis esportius, sobretot, i culturals, que es van fer en el començament de la democràcia i que el que necessiten no és fer-ne més, sinó que moltes vegades el que necessitem és posar-los al dia i millorar-los. I per tant, aquest és un element que la Diputació de Barcelona, a partir d'aquesta setmana, posarem en marxa. I posarem més de 4 milions d'euros, 4 milions 800.000 euros pels equipaments esportius durant aquest bienni, aquests 2 anys que falten d'aquesta legislatura. Per tant, creiem que aquesta és una molt bona notícia pel món de l'esport. Finalment, també contribuïm en la formació de tècnics i electes amb un extens temari que va des del manteniment de piscines fins a donar eines de gestió a les entitats esportives. L'esport, en concret l'esport local, ha evolucionat molt i potser fora bo, en la mesura que sigui possible, una aturada per reflexionar, com diu el Congrés, on som i què tenim que fer ara. Tinc de dir, a més, que segurament, i jo sóc un alcalde d'un poble no gaire gran, Llinars del Vallès, que jo crec que la diferència principal que hi ha hagut en la pràctica esportiva en els últims anys és que s'han incorporat bona part de les dones. Això, jo que ja fa molts anys que sóc alcalde, és una realitat. Segurament que fa els últims anys les dones s'han posat també a fer pràctica esportiva, cosa que no, abans no passava. Per tant, els nostres equipaments també es tenen que adaptar i es tenen que posar al dia, segurament per aquesta realitat que avui també és una cosa que és evident. Hem volgut dissenyar, a més, un congrés actiu amb sessions plenàries, sessions de petit format, més interactives, però sobretot que ho sigui útil i que d'alguna manera puguem establir línies de treball per al futur. I finalment us voldria dir que els que veniu de fora, no sé si és el meu cas i que no he tingut mai ocasió d'estar en aquest magnífic Hospital de Sant Pau, que quan feu algun recés, feu alguna volta aquí a l'hospital perquè val molt la pena. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pujol. Donem ara doncs, per inaugurat aquest Congrés de l'Esport Local i us expliquem com ho farem. L'hem dividit en 3 parts. Una aquest matí que tindrà versarà sobre les persones, aquesta tarda sobre les organitzacions i demà sobre la societat.